Comencem amb un esdeveniment astronòmic que ens ha cridat l'atenció, de fet que ha cridat l'atenció a molts astrònoms i que es pot arribar a veure amb un telescopi convencional, podríem dir, dels que algunes persones tenen a casa. Fixeu-vos, farem aquest viatge per l'espai, començant fixant-nos en un objecte que és molt fàcil d'identificar, que és l'Óssa Major, el carro gros, més popularment. Per exemple, aquesta matinada, al voltant de les 4-5 del matí, el tindrem mirant cap al nord-oest, aquí una mica alçat sobre l'horitzó. Bé, el carro gros és fàcil d'identificar, tothom doncs sap localitzar-lo, però potser no tothom sap que just aquí sobre el carro gros hi ha una galàxia que amb un telescopi es podria observar. Hem encerclat aquí. Es podria observar com si fos un objecte una mica difuminat i aquesta galàxia s'anomena la galàxia del Molinet. I s'anomena així perquè té aquesta forma perfecta d'espiral. És una de les galàxies més precioses, més boniques que podem veure des de l'hemisferi nord. Aquesta fotografia no està feta amb un telescopi convencional, sinó que és la suma de moltes nits d'observació durant 2 anys gairebé seguits i acaben sumant aquestes fotografies, doncs acabem tenint imatges d'aquest tipus. Aquesta fotografia va ser captada precisament des de l'Observatori Astronòmic de Prades, des del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades, entre el 2019 i el 2020. Doncs bé, el dia 19 de maig, per tant ara fa pocs dies, un astrònom japonès es va fixar que en el braç d'aquesta galàxia havia aparegut una taca de llum molt més lluminosa que no pas aquestes altres taques que veiem per aquí. I això el dia següent ho va fotografiar l'Alè Roig de l'Observatori Astronòmic de Prades amb aquesta imatge. Aquest puntet en qüestió és això d'aquí i aquest puntet és una supernova. Es tracta d'un col·lapse i una explosió d'una estrella molt massiva que ha arribat al final de la seva vida. Si us sembla, per parlar d'aquest fenomen, tenim amb nosaltres l'autor d'aquestes dues fotografies, que és l'Aleix Roig. Aleix, bon dia. Hola, molt bon dia. Avui no des de Prades, sinó des de Santa Cruz de la Palma, no? Has fet una campanya d'observació. Correcte, estem amb un grup fent un viatge fotogràfic aquí, a la illa de la Palma, un cel molt fosc, i doncs bé, amb la casuística de que hem tingut aquest esdeveniment just per poder-lo fotografiar amb aquesta imatge que mostraves des de Prades la nit de dissabte. La nit de dissabte vam poder fer de les primeres imatges de la supernova després de la detecció, un dia després, i és un esdeveniment que es produeix regularment, però que és molt espectacular d'observar, en aquest cas amb una galàxia molt propera. Aleix, explica'ns exactament què estàvem veient en aquesta imatge. Dèiem una supernova, però per entendre millor, què és una supernova? Una supernova és una estrella força massiva que està morint, diríem a partir de 8 masses solars, 8-10 masses solars, aquestes estrelles acaben col·lapsant, tenim la fusió de diferents elements i finalment en aquest col·lapse es produeix un esdeveniment molt energètic que pot produir aquesta espècie d'explosió còsmica que fa que aquestes estrelles es destrueixin completament i el cadàver estel·lar d'aquestes estrelles acaba sent o bé una estrella de neutrons o bé un forat negre. Per tant, tenim un esdeveniment que pot arribar a fer brillar aquesta supernova tant com tota la galàxia. De fet, aquest puntet que estem veient aquí, fixeu-vos que brilla tant com el nucli de la galàxia. Aquesta galàxia, tots els punts que veiem pel costat, hem de dir que moltes són estrelles de la nostra Via Làctia i ho veiem a través d'aquestes estrelles de la Via Làctia, veiem una galàxia que està a 21 milions d'anys llum. Per tant, simplement aquesta supernova a l'esclatar brilla tant com tota la galàxia, milers de milions d'estrelles. I avui es pot observar amb un telescopi mitjà, si estem sota un cel fosc, i es pot observar amb els nostres propis ulls. I és que és una supernova molt propera. I clar, pel que estem acostumats a una escala de temps astronòmic, que passen les coses en milers d'anys, aquest fenomen es pot dir que ha passat en pocs dies? Clar, en realitat aquest fenomen va passar fa 21 milions d'anys, no? I per tant, la llum ha trigat tot aquest temps a arribar-nos fins a nosaltres i justament el dia 19 de maig aquest astrònom japonès ho descobreix, però hem de saber que aquest esdeveniment ha anat venint a la velocitat de la llum 300.000 quilòmetres cada segon durant 21 milions d'anys. I el podrem observar durant unes quantes setmanes. Típicament són 3-4 setmanes, però sembla ser que aquesta supernova és tan energètica que podria allargar-se a la corba de llum, o sigui, ser observable durant alguns mesos. Per tant, ho aprofitarem, de fet ho aprofitarem des de Prades per observar-la aquest mateix cap de setmana amb els telescopis, perquè poques vegades pots observar una supernova amb els teus propis ulls. Habitualment necessitem càmeres fotogràfiques i telescopis informatitzats i en aquest cas amb telescopis es podrà ja fer l'observació visual de la supernova.
Doncs Aleix, moltíssimes gràcies avui per fer-nos aquesta explicació. Espero doncs, que tingueu molta sort amb aquestes observacions i que